Ei! Som a la fortalesa d'Ollantaytambo, ens espera una hora i mitja de recorregut. Evidentment no farem un vídeo d'una hora i mitja, no. Però bueno, anem fent imatges, anem fent planos i us anem explicant en off, perquè passo a explicar-ho ara tot aquí pujant les escales i no em penso ofegar. Quan sigui a casa, tranquil·lament, us ho explicaré tot en off, perquè si no moriré. No vull morir. No cal, no és necessari, no és ni just ni necessari. No. Així que ja ho sabeu. El complex arqueològic d'Ollantaytambo va ser un centre militar, religiós i agrícola. Nosaltres només vam poder visitar tota la part que es veu a l'esquerra de la imatge, ja que tota la part de la dreta, el que són les terrasses, estaven en restauració i ens va ser impossible poder-ho visitar. Primer tram d'escales. Ale, amunt! Glutis, glutis. Quina tos, Irene. Vés amb compte. Cuidadín. Bueno, ja anem pujant, a poc. Hem fet el primer tram d'escales i hem hagut de parar perquè puges molts metres I acabes com... molt cansat, Molt cansat. amb molt poc tros. Falta respirar. Sí. Es pot fer, Pot fer, però és molt més lent Sí, que no pas... del que estem acostumats. Però es fa, vull dir que no us hi amoïneu gaire. Pujar i deixar. Sí. Molt a poc. No és això, ens hem posat un tram d'escales fins a un dels replans que teníem vistes i aquí a descansar i a respirar. Correcte, I ara, de veritat, 3 minuts i ja està, vull dir, és molt poca estona. És el que puges molt... És el contrast, no és que vagis pujant allò progressivament, sinó que puges un tram molt recte amb molt poc tros. I penseu que ja som a 2.700 metres d'alçada, vull dir que 2.700 metres. el poble està a 2.792 metres d'alçada, vull dir que tot el que pugis ja puges molt. Això, 2.700 metres, Sí, i és una vall, i és pla, és una vall que és plana. Això és el que a mi em sorprèn, dius 2.700, però És pla. és pla. Bueno, ja entenem, el pla de la plana de Vic, que tot va... Aquesta planura. El terme pla. El terme pla de la plana de Vic. Aquest fabulós escenari arquitectònic és interessant pel seu tamany, l'originalitat i el detall de les seves estructures, com ara la Real Casa del Sol, formada per 17 terrasses superposades, molt amples i orientades cap a la plaça principal del poble. Al capdamunt de les escales hi trobem la portalada monumental i el recinte de les 10 hornàcies. És un mur, localitzat a la part superior de les terrasses, on segurament en aquests petits nínxols s'hi posaven imatges religioses, però no està confirmat. Després d'aquí arribem al Temple del Sol, un impressionant monolit de 6 peces que està pràcticament destruït, però són fascinants aquestes 6 lloses que formen part de la paret occidental i encaixen a la perfecció entre elles amb una sèrie d'encaixos meravellosos. Va ser tota una experiència poder-les veure en directe. Exacte. Aquí hi ha un gravat en baix relleu. És una paret molt interessant. Sí, tot això és una sola pedra. Aquesta és la gràcia. Semblen juntes. Sí. Argamassa, no hi ha ciment. No. Mica. La Maria opina que hi ha forats molt estranys aquí a les ruïnes del Temple del Sol d'Ollantaytambo i de la fortalesa en general,
perquè bàsicament no sabem què eren. Jo veig uns forats aquí i aquí al costat d'una plaça amb un banc. Una pedra així rectangular Sí, sí. que fa funció de banc. Ara, la cosa és, ja és aquí des de fa segles, mil·lennis i centennis o en un moment determinat de la història va caure i va quedar com si fos un banc per seure. Fixeu-vos fins i tot on arriba a haver-hi una llama o una alpaca. Aquí. Sabeu on? Just a l'entrada del Temple del Sol. La visita a Ollantaytambo va ser fabulosa, ja no només el que és el poble a dia d'avui, sinó aquí a la fortalesa, a tot aquest espai arqueològic que et donava l'oportunitat d'imaginar-te com vivien antigament els inques en aquest espai que realment és meravellós, amb unes vistes de la vall impressionants. Es nota que era un punt de control, un lloc de pas i per tant un punt important a tenir en compte amb les muntanyes aquí al costat, els camps. Molt bonic, la veritat, i ens va agradar molt. Vam disfrutar molt, vam contemplar, vam estar-nos quasi bé 4 hores a dintre del recinte, no tant visitant, sinó disfrutant del recinte, i vam anar-hi sense guia, ho vam fer per lliure, i la veritat és que ens va agradar moltíssim. Cada racó et portava a preguntar-te com havien tallat les pedres, com ho havien pogut fer amb uns angles rectes tan increïbles, com les havien pogut pujar per la vessant de la muntanya fins on estaven. Realment eren preguntes que ens fèiem i que no vam poder gravar perquè feia tan vent que amb la càmera no se'ns sentia absolutament res del que dèiem, però és molt guai. Aneu-hi, si podeu. Això... Sí que fan un angle recte. Sí. Gràcies. Gràcies. L'arquitectura inca és meravellosa. Ja fa estona que estem aquí dalt. Fa estona que estem aquí dalt, Aiena? Sí que fa estona, sí. És que M'he hi ha posat. unes llames que s'han escapat i estan corrent per aquí baix. Ara el pastor ja les ha vingut a buscar. Ai, senyor. Vés-hi com corren. Corre. Aviam, si les podem... Si podem... Baixen allà. Allà, aquí. Aquelles coses que es mouen. Falta una. N'hi havia 4. És aquí, és baix a la caseta. És aquí. Els altres són aquí, són al Prat, on hi ha una que està aquí, feliç com un anís, happy. Ai, senyor, ja se'n torna. Ja se'n va cap amb les altres. Però, a poc a poc, sense... No, mira, és aquí. No em doneu pressa, que jo aquí... Vaig amb la calma. No res, fa molta estona que som aquí i tanta estona que la Maria ha fet tot això. No sé si es veu gaire bé. Ara aquí. Ha dibuixat allò d'allà. Aquest tros d'allà, sí. I he esbossat mica la part tal com anava dirigida. Perquè em fascina moltíssim, tal com està posada les roques. És una textura que, evidentment, ja sé, sóc conscient que és arquitectura i construcció i això, però és una textura, no deixa de ser una textura molt interessant, de puzzle. Espera, que tornen! Aviam, espera't. Tic, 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 tic. Eta-les! Tic, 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 tic. Tic. M'hi poso perquè em facin una superfoto. Yeah! Me'n vaig, adeu!
Que, mira, com corren cap allà. Ole, cap al Prat. Ja van cap al Prat, illes. Mira-les. Libre como soy cuando amanece, yo soy libre como el mar. Bueno, doncs això. Doncs vet aquí la meva textura. No és un dibuix perfecte, però es veu més o menys la... Sí, i un senyor americà que ho ha admirat molt. Ah, sí? Sí, un senyor americà, hi havia un grup aquí que estaven fent una visita, els americans, amb el guia, i un senyor d'aquests, sabeu aquell senyor que sempre se'n va i fa les fotos mentre el guia explica? Doncs una mica aquest d'això, i aquest tipus de senyor, i ha vist la Maria i fa... Però l'he fet amb ella, eh? Sí, m'ha fet a mi. Jo no m'he enterat, jo ni m'he enterat. L'ha mirat, s'ha girat, m'ha mirat i fa... Very nice! I jo... Ah. I ja està, molt simpàtic el senyor. Irene. I tot el coll de la cara, però bueno. Fantàstic. A merda. Clar que sí. És que fa mica de vent. I hem baixat d'allà dalt, perquè érem allà dalt. Allà. No sé si senyor. Allà. I tota aquesta part d'aquí no es pot visitar, no es pot pujar, vale? Està en restauració i l'estan arreglant, i ara ens dirigim cap allà perquè anem a veure les llames que hem vist córrer des de dalt. Doncs ara les podem anar a veure de prop. Estan aquí, tota aquesta part d'aquí baix, també forma part de tota la fortalesa aquesta. Aquí baix fa calor, perquè no hi fa vent. Allà dalt queda una entrevella. Això no és una mala idea. Sí. És bastant... Espera't, així serà aquí. Aquí no és una mala idea, està allà. Sí. I ara aquí, això diu que són fonts ceremonials, i allà hi ha les alpaques i llames. Ens van dir que la diferència entre una alpaca i una llama és que les llames tenen el coll llarg i les alpaques el coll curt i gruixut. Ahí te vas. Tota aquesta zona és zona de cerimònies, tota una part cerimonial. Allà hi ha un pont molt maco, aquí hi ha els edificis. I la Maria allà fent-se fotos amb les llames. Allà hi ha més, cap a la muntanya hi ha més construccions i més terrasses. I aquella part d'allà doncs és on es pot anar i on anem anat.
Què et sembla, Maria, aquesta paret vertical aquí, Això, amb aquests pitorros? evidentment. Evidentment. Això està picat molt fort. Molt fort, molt fort. Ja ho saps, aventuraire! Subscriu-te al canal, posa's a punt i segueix-nos a ritme!